Hola veus, el programa Fax de TV3 ha demanat disculpes per la sobreimpressió en pantalla amb la que va presentar el cantant de Coers, el lleidatà Kelly Isaia, el passat dissabte. El rètol es podia llegir entre Simba i Lo Cartanyà. A través d'un comunicat publicat a les xarxes socials, la direcció del programa ha admès que va ser una equivocació que entra en contradicció amb els valors dels mitjans de comunicació públics catalans i del mateix programa. Al mateix escrit s'explica que la direcció del Fax ja es va disculpar dilluns de manera privada amb el Kelly i per extensió amb el grup. El comunicat finalitza dient que al Fax no hi ha cap ànim de menysteniment de cap dels seus convidats, ni de cap col·lectiu, ni de cap territori en particular. Per la seva banda, el grup Coers ha acceptat les disculpes i ha agraït la reacció pública i constructiva de la direcció del programa. La polèmica ha fet que fins i tot l'alcalde de Lleida, Miquel Puello, hagi adreçat una carta a la presidenta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, Núria Llorach, demanant una disculpa pública en qualificar d'inacceptable el tractament inferit al cantant Kelly Isaia i al grup Coers. Segons l'alcalde, el rètol entre Simba i Lo Cartanyà no pot ser considerat una broma, sinó que frega una actitud racista i de molt mal gust en relacionar el color de la pell de Kelly amb un personatge de Disney. També assenyalava que Lo Cartanyà representa la versió més tòpica i carrinclona dels catalans de terra endins. A banda de l'enrenou del rètol, els fans del grup també han lamentat la desconeixença i falta de documentació que va mostrar la presentadora del programa en no tenir ni idea que en Kelly va ser el guanyador de La Voz de Antena 3. Això és tot, més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.